I el Centre d'Investigació Escènica de Sineu ha estat l'espai on 15 joves han demostrat les seves dots artístiques. Després d'hores de creació, des de la mitjanit d'ahir fins avui a les 7 del matí, els al·lots han donat a conèixer el seu resultat davant d'un públic amb ganes de gaudir de l'espectacle. Moviment, acció i molt de sentiment per insistir que no els agrada la manipulació. Aquesta proposta teatral s'emmarca en el festival Ciclop, que des de divendres s'organitza a diferents espais de Sineu.